Des que vam iniciar el mapa de ball ha sigut un recorregut molt exitós perquè vam començar amb un institut, a l'Institut Alexandre de Deulofeu de Figueres, i a poc ha anat creixent. Vam començar el 2017-2018, 2020-2021 es van sumar Roses, Llançà, Castelló d'Empúries, l'Escala i la Jonquera, i la veritat és que ha sigut un camí molt xulo, molt divertit, perquè hem tingut l'oportunitat de conèixer molts contextos educatius. Aquests dies hem estat fent un projecte que es diu Mapa de Ball, on fem diferents activitats corporals. Per exemple, hem fet percussió, una coreo. Han estat practicant aquesta coreografia que es diu Umlava, una coreografia que ens han portat del Mercat de les Flors, que hem anat a aprendre d'unes coreògrafes. Llavors aquesta coreografia l'hem anat a portar als instituts. El primer que fem és pactar unes 10 sessions al llarg del curs, que normalment comencem al segon trimestre, per començar a treballar la peça que hagin proposat els coreògrafs. La dinàmica de les classes no només és fer la coreografia, sinó també és altres propostes que els puguin portar una mica a la corporalitat, una mica al moviment, a la relació, a l'entesa, al respecte. Des que ha vingut la Marta a aquest principi de curs, m'he acostumat a ballar i ara estem aquí, m'ho passo molt bé amb companys, divertint-me. El que es procura és buscar la manera que es puguin expressar lliurement, d'acord? No és una coreografia molt marcada com a tal, és una coreografia que dona molt de marge a la lliure expressió i que els alumnes se sentin còmodes. És important perquè poden expressar el seu jo intern amb les seves emocions d'una manera diferent, que no sigui tot amb contacte, futbol, esport, perquè s'ha de treballar tot en el seu moment, però és una manera molt maca de poder experimentar amb el teu propi cos i traure aquestes sensacions i emocions fora. Amb el projecte Mapa de Ball volem dibuixar aquest món amb els nostres cossos. Cada pas que fem, cada gest, és una forma de dir això és el que veig, això és el que sento, aquest és el meu món. Perquè no hi ha sol Umlava, n'hi ha tants com persones el ballen. Crec que és una manera molt creativa de poder fer cohesió de grup i una activitat molt diferent de les que fem normalment. Creiem que va molt bé també perquè ells agafin una consciència corporal, que a més agafin també uns vincles entre ells que moltes vegades no tenen, sobretot a aquesta edat els costa molt expressar-se. En general, cada any la coreografia canvia, però dintre d'aquestes coreografies sempre hi ha una part que és intentar treure la seva part creativa per fer alguna escena o fer parts de l'escena. Hi ha parts com, per exemple, la percussió, que l'hem preparat tota nosaltres. Entre els alumnes ja ens van preguntar què volíem fer i tot això. Hi havia coreografies d'instituts que eren conjuntes i altres com solos. Podien ser per parelles, hi havia malabars, balls, hi havia dos nenes que cantaven també. Bueno, jo crec que a tothom li talla una mica que hi hagi tant de públic i així. A mi en general em talla. Hi ha gent que té més facilitat per parlar en públic, mostrar-se. Hi ha gent que és més tímida. Quan tu balles, ets tu mateix. Ets tu mateix i no pots amagar el que ets, no? I aquesta exposició jo crec que és el que els fa una miqueta de por, no? Del mostrar-se i de dir, jo sóc així. Expressar-te amb el cos és algo que de petits estem molt acostumats a veure com estan els nanos, a expressar-nos amb el joc, i a l'adolescència es perd una mica, es creen vergonyes. Molt bé, sí, al principi fa vergonya, però després quan ja portes algunes ja no passa res. Fa vergonya igualment, però no tanta. Jo crec que és una forma molt bona per expressar-nos i també ens ajuda a estar més connectats entre nosaltres. Que tampoc estàs sol, sents que estàs amb tots els companys i que tots farem el mateix. Aquestes sinergies positives que es creen es plasmen després una mica a l'escenari, que és el que busquem també. És important perquè tampoc no hi estan molt familiaritzats, de vegades també la dansa o l'expressió corporal fins i tot és un apartat que queda més al marge dins la matèria d'educació física i de la resta de matèries. Crec que és molt necessari. Crec que realment és això, que ells no estan gens acostumats a expressar-se d'aquesta manera, que és una cosa que, mentre són petits, encara més o menys a l'escola fan i treballen, però que la que creixen i passen a l'institut no hi ha un espai per això. M'agrada la música.
somiar és viure. La meva reivindicació és que la dansa crec que ha d'estar en totes les etapes de la vida, no? I que creiem que genera tantes coses positives que creiem que la dansa i la cultura ha d'estar en el dia a dia d'una persona, no? O sigui, l'època o l'etapa de la vida que estigui. Com a societat hem de poder acompanyar aquest desenvolupament com a persones sense perdre aquesta connexió amb el cos.